pobles del Baix Camp demanen solucions per combatre la inseguretat de furts. Entre les mesures que s'han posat sobre la taula hi ha un futur sistema de videovigilància o la contractació de guardatermes. El ple d'aquest dilluns s'alimentarà de l'actualitat nacional amb l'inici del judici per l'1 d'octubre. La CUP portarà a debat aquesta qüestió, que se sumarà a d'altres, com el sou de l'equip de govern o l'habitatge i la convivència social. Mig miler de persones participen en la tradicional fregida de galeres i carxofes de la Cooperativa Agrícola de Cambrils, un acte que s'emmarca a les jornades gastronòmiques i que serveix de prèvia de la galerada de diumenge. Aquest dilluns haurien de començar a cobrar els treballadors del club de futbol Reus Deportiu. Així ho va assegurar un dels nous propietaris de l'entitat, Clifton Onolfo, la setmana passada. De moment, fa 5 mesos que no cobren. El Teatre Bertrina de Reus va ser l'escenari ahir del concert del Petit Taller de Cançons. Les veus dels xiquets i xiquetes es van sumar a l'actuació de músics professionals per posar en valor l'educació musical. Benvinguts al Notícies. La seguretat als nuclis de població petits és un dels aspectes que preocupa cada cop més els consistoris. Malgrat que el cos dels Mossos d'Esquadra fa rondes per a aquestes poblacions, els ajuntaments reclamen més presència policial per tal d'evitar furts en finques i cases. Els pobles més petits no tenen possibilitat de comptar amb un cos de policia local propi, motiu pel qual han d'apostar per altres solucions. Actualment, de 132 municipis a tot el Camp de Tarragona, només 18 compten amb el cos de policia local o guàrdia urbana. Un dels exemples que ja s'ha portat a terme és el servei de guardatermes. El concepte de guardatermes no és pas nou, però l'Albiol s'ha convertit en la darrera solució per combatre la sensació d'inseguretat puntual a la població. Amb menys de 500 habitants censats, aquest municipi del Baix Camp no té possibilitat de comptar amb un cos policial propi, com podria ser la Guàrdia Urbana o la policia local. Per aquest motiu, han decidit contractar una empresa privada que s'encarregui de vetllar per la tranquil·litat al nucli antic de la vila i les urbanitzacions que en formen part. Tenim un territori que tenim un nucli antic molt petit i una urbanització força gran, que és Masies Catalanes, i la sensació que té la gent al no tenir aquest cos de guàrdia municipal i, com a molt, venen els Mossos d'Esquadra, que bonament ja fan les seves rutes i tot, però clar, és una mica justet, i la sensació de tot el veïnat era de com de desprotecció. No hem tingut olejades molt fortes de robatoris, però sí que hi ha hagut un cas que un altre que, doncs, de manera periòdica, doncs, hem tingut robatoris. Es tracta d'un cos que ha rebut formació tant per la Guàrdia Civil com per la Policia Nacional. A la vegada, el contacte amb els Mossos d'Esquadra és fluid, ja que les competències dels guardatermes són més limitades que les de la policia catalana. No estan fixes a l'urbanització i al poble, sinó que ells estan en constant moviment, i en el moment que veuen algun moviment així estrany per part d'algú, o un cotxe estrany, o que ja presenta unes característiques que no encaixa gaire bé amb la majoria de cotxes que veuen d'aquí, perquè al final se coneixen els cotxes, a les hores d'entrada i sortida, és quan passen la nota d'avís, que he vist això, he vist l'altre, i en el cas del terme sí que tenen la potestat de poder agafar i reconèixer i demanar el que és les dades personals. Els guardatermes realitzen rondes individuals en cotxes tot terrenys o bé motocicletes, tant pel nucli de l'Albiol com urbanitzacions de Masies Catalanes. La iniciativa s'ha posat en marxa fa menys d'un mes i espera poder aportar la sensació de seguretat a la ciutadania. Més enllà de la figura del guardatermes, des de la Generalitat es proposarà a aquells municipis que no disposin de policia local a comptar amb un sistema de videovigilància. Es tracta d'unes càmeres que únicament llegiran matrícules de vehicles en mode de prevenció. No és l'única proposta sobre la taula ara mateix. De fet, a Prades s'ha parlat de mancomunar el servei de policia entre diversos municipis de la zona. Segueix dues funcions, aquesta captació d'aquesta imatge, d'aquesta fotografia d'una matrícula. Una acció preventiva, com bé dius, i prevenir per què? Doncs perquè el futur delinqüent, doncs, si va a delinquir en un lloc concret, doncs ja se li dificulta tot el que és aquesta tasca. Ja sap que pot haver una captació de matrícula, si va amb el seu vehicle, doncs s'haurà de falsificar la matrícula o l'haurà de canviar. Ja n'hi ha una acció preventiva perquè n'hi ha una informació de que ja s'estan captant aquestes imatges. Ens trobaríem, doncs, que si hi ha hagut un fet delictiu i ja n'hi ha càmeres instal·lades, seguint sempre el requisit de la Comissió de Videovigilància i els criteris operatius definits pel
cos de Mossos, doncs els investigadors podran extreure aquelles imatges i veure quin moviment ha hagut. Va sortir la idea de poder mancomunar doncs, guardes de policies locals, guardes de seguretat, i que vestim-ho com ho vulguem. No? Si podem posar les càmeres, per nosaltres ja és un gran avenç. I, per altra banda, doncs, també estem mirant la llei doncs, la possibilitat que també ens permet posar vigilants, no policia local, però sí vigilants, que facin les mateixes funcions. Per tant, estem estudiant això de cara a l'estiu, que és quan hi ha més volum de... Bueno, passem de 600 a 6.000 habitants i, per tant, és quan hi ha més volum de necessitat de vigilar el poble. Continuem en plana policial. 9 persones han estat detingudes en una operació contra el tràfic de drogues al Camp de Tarragona. Es tracta d'un operatiu conjunt entre els Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional que s'ha iniciat a les 6 de la matinada. En total, s'han dut a terme fins a 13 entrades en municipis dels partits judicials de Reus, el Vendrell i Tarragona. L'operació ha tingut l'objectiu de desmantellar diferents plantacions indoor de marihuana en habitatges particulars. Han decomissat més d'11.000 plantes, més de 500.000 d'euros en efectiu i una arma. En el cas del Baix Camp, els agents han entrat en habitatges de Castellvell del Camp i l'Hospitalet de l'Infant. En clau de demarcació, també han intervingut un xalet d'una urbanització de Tarragona. En totes les entrades realitzades, els agents policials han anat acompanyats de tècnics de FECS Endesa. La sessió plenària d'aquest febrer a Reus arriba tot just un dia abans de l'inici dels judicis per l'1 d'octubre, una data marcada que entrarà al Saló de Plens de la mà de la CUP. D'altra banda, també es posarà sobre la taula el sou de l'equip de govern de Pellicer i altres qüestions, com l'habitatge i la convivència social. Els judicis per l'1 d'octubre que comencen aquest dimarts entraran al ple municipal d'aquest dilluns a través de la CUP. El grup municipal preguntarà a l'alcalde Carles Pellicer quines accions prendrà sobre aquests judicis i també sobre la recent presència de Vox als carrers de Reus. També tindran palès els darrers mesos de mandat previs a les eleccions. El Partit Popular interpel·larà a Pellicer si ell i el seu equip de govern s'han abaixat el sou, fent així efectiu l'acord de ple. Pel que fa a l'ordre del dia, el ple mantindrà la mirada posada sobre l'habitatge a través de l'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament de Reus per al lloguer social de pisos i l'oficina local. La CUP, d'altra banda, també presentarà una moció per a la creació del Consell Municipal d'Habitatge per garantir aquest dret. Més enllà d'aquests punts, també entraran a debat l'auditoria externa del Servei de Recollida de Residus, la continuïtat dels centres especials de treball, el dret a la propietat privada i l'obligatorietat de la vacunació infantil, a banda també de l'aprovació del primer pla de polítiques LGTBI+ de Reus. Vox Tarragona ha instal·lat un punt d'informació a la plaça del Prim aquest dissabte. La plataforma Unitat contra el Feixisme i Racisme ha convocat aquesta manifestació que s'ha dut a terme davant d'un gran desplegament policial. Més de 200 persones han assistit a la manifestació celebrada a la plaça Mercadal de Reus per mostrar el seu rebuig al feixisme. El partit polític de Vox a Tarragona ha instal·lat un estand en aquest espai, motiu pel qual la plataforma Unitat contra el Feixisme i el Racisme ha convocat la mobilització. Durant més de 3 hores, els manifestants han mostrat el seu rebuig contra el partit polític a través de càntics i pancartes, amb lemes no només antifeixistes i independentistes. La crítica al racisme i al masclisme també s'han fet visibles en la concentració. Avui ens hem concentrat aquí perquè estem totalment contra l'ideologia de Vox, ja que són un partit clarament feixista, i últimament el feixisme està avançant molt dins de països catalans com l'estat espanyol com arreu del món, i com a feministes ens veiem obligades a lluitar contra aquest esforç. Vergonyós, però el que em fa més vergonya és que hi hagi la quantitat de dones que hi ha aquí amb el que per ells representen les dones. És trist, trist, molt trist. Home, jo trobo que posant la paradeta tothom té dret. I això no hi tinc res a dir. Ara també tinc dret jo a dir-los que no m'agrada que estigui aquí. I per això sóc aquí. Durant tot el matí s'ha viscut un gran desplegament policial en tota la plaça, amb un cordó dels Mossos d'Esquadra que separava els manifestants dels representants de Vox, per tal d'evitar qualsevol enfrontament entre els dos fronts. La plataforma UCFR de Catalunya ha convocat una altra manifestació el proper 23 de març a Barcelona.
Canviem de qüestió. Tres mesos després, l'avinguda de Salou ja torna a estar oberta al trànsit. Aquests dies s'han enllestit la construcció d'un col·lector de què substitueix les canonades que fins ara hi havien i que tenien algunes més de 70 anys. La voluntat dels treballs era millorar la capacitat de recollida de les aigües residuals a la zona sud de la ciutat, una inversió que en gran part ha estat anat a càrrec de l'Agència Catalana de l'Aigua, que ha assumit més de 800.000 euros del cost de l'obra. La resta del pressupost, corresponent a l'IVA del projecte, l'ha assumit l'Ajuntament de Reus. En total, 175.000 euros. Per motius de seguretat, des de finals de novembre es va tallar el trànsit a l'avinguda de Salou en sentit sud. També l'avinguda Sant Bernat Calbó s'ha vist afectada, tot i que de manera menys important. Són moltes les formacions polítiques que avancen de cara a les municipals del mes de maig. En aquesta ocasió ha estat el partit Alternativa Mediterrània de Cambrils qui ha fet oficial el seu cap de llista de cara al, com dèiem, als comicis del mes de maig. Es tracta de José Luis Villares, qui també exerceix de president del partit. Després d'unes primàries celebrades aquest diumenge en assemblea, on s'ha presentat una sola candidatura, José Luis Villares ha estat elegit per unanimitat cap de llista d'Alternativa Mediterrània. Villares ha agraït el suport dels militants i simpatitzants i ha assegurat que treballaran per tornar a situar Cambrils al lloc que es mereix. Si bé l'alcaldable afirma que el seu objectiu és governar, també apunta amb quines formacions tindrien més afinitats davant un hipotètic escenari de pactes postelectorals. Pues todas las formaciones políticas que tengan como objetivo Cambrils, vuelvo a repetirte, nos sentamos. Evidentemente, la gente separatista, pues no. Pero bueno, si están dispuestos a pactar por Cambrils, no hay ningún problema. Pel que fa a la Constitució d'Alternativa Mediterrània en altres poblacions del Camp de Tarragona, Villares afirma que s'hi està treballant, però que no hi ha res tancat. En Tarragona tenemos unas conversaciones un poco avanzadas, en Reus estamos hablando, pero bueno, en principio no hay así todavía nada cerrado. Son conversaciones que, bueno, van a poco van cuajando, pero no, cerrado no hay nada. Alternativa Mediterrània és la continuïtat d'Alternativa Democràtica de Cambrils, que es va presentar a les passades eleccions de 2015 i que no va obtenir representació a l'Ajuntament. Seguim a Cambrils, on les galeres i els calçots han estat els protagonistes d'aquest diumenge en el marc de les 15es jornades de la galera. La cooperativa ha acollit una nova edició de la fregida de galeres i calçots, aplegant prop de mig miler de persones. Pescadors i pagesos de Cambrils s'han unit un any més per oferir als cambrilencs i visitants un gustós esmorzar, la fregida de galeres i calçots. En total, uns 40 quilos de galeres i 2.000 calçots, que cuinats amb oli de la cooperativa i acompanyats de pa i un got de cava, han degustat unes 500 persones. Y la verdad es que muy bien, el ambiente es muy agradable y todo genial. Y está todo muy rico, la verdad, y económico encima. Y así conocemos pues toda la cultura de aquí y todo muy bien, muy bien. Las galeras, sí, lo que pasa es que trobo que hay poca carne, poca chiche. Mucha clasca y poca chiche. Pero bueno, hasta bueno, ¿eh? Hasta bueno. Sí, bueno, es bastante nutritivo, sí, sí, se puede. No, está bien repartido, sí. Una miqueta de verdura y después el peix y el pa está força bé, y una miqueta de cava que ens donen cava y agua, un esmorzar perfecte. L'esmorzar popular que forma part de les jornades de la galera tenen com a objectiu promocionar els productes de la zona, és a dir, els anomenats de quilòmetre zero. Donar a conèixer la galera i l'oli i els calçots. És que això, que la gent sàpiga que aquí a Cambrils hi ha tot això, que és molt bo, que ara està molt valorat i és qüestió de potenciar i col·laborar que la gent mengi aquestes coses. Tenim l'agrobotiga oberta per si algú vol vindre a comprar el que donem, sabem dintre l'agrobotiga perquè així ens pugui comprar la gent. Diumenge que ve hi haurà un altre plat fort de les jornades de la galera, la galerada popular, que tindrà lloc al port de Cambrils. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part de l'informatiu, als esports, veurem l'empat del Reus Deportiu davant del Club Patí Vic a casa. No s'ho perdin. Fins ara.
Divendres de la setmana passada, Clifton Onorfo, un dels nous propietaris del Club de Futbol Reus Deportiu, es va reunir amb petits accionistes que continuen vinculats a l'entitat roig i negre. En una trobada a l'estadi municipal, l'americà es va comprometre a començar a pagar, a partir d'avui mateix, als treballadors del carrer Requesens i Mercader. Onorfo va manifestar també que l'objectiu primordial en aquests moments és reduir la sanció d'exclusió dels Reus del futbol professional de 3 a 1 any. Començant pel filial, tècnics, futbol base, futbol femení i, finalment, la resta de treballadors. D'aquesta manera, el nou propietari del Club de Futbol Reus Deportiu es compromet a pagar, a partir d'avui mateix, la piràmide d'assalariats que conformen l'entitat del carrer Requesens i Mercader. Una decisió que s'ha fet esperar i que ha comportat prèviament que els màxims accionistes requerissin als empleats una llista d'aquells treballadors imprescindibles per tirar endavant amb garanties el nou projecte a Can Reus. Declaracions que arriben abans de la decisió definitiva del Tribunal Administratiu del Deporte que ha d'establir una condemna inamovible pel Reus. Escurçar-la és l'objectiu principal de Russell Platt i Clifton Onorfo. Els americans lluiten per reduir el període d'expulsió dels rojinegres del futbol professional dels 3 anys plantejats en un inici fins als 365 dies. Tot i que els màxims accionistes s'han compromès a continuar liderant el projecte roig i negre 3 anys més, el que faran si no es retalla la mesura és una incògnita. Amb una nova multa de més de 200.000 euros imposada al club per haver enganyat a la Liga en l'època Oliver, Plat i Onorfo afronten ara un nou problema. De moment, els propietaris ja han constituït el nou Consell d'Administració i compten amb Sergi Parés per continuar com a director esportiu. La incògnita, Xavi Bartolo, que ja s'asseuria a la banqueta de Lleida Esportiu si no fos per la negació de la Federació Espanyola de Futbol, que assegura que el tècnic no podrà entrenar a un nou equip fins a la temporada vinent. El Reus Deportiu Miró ensopega al Palau d'Esports davant del Vic. Tot i deixar el marcador 3-3, els de Jordi García han superat de dalt a baix els visitants. Salvat i Àlex han posat finalment les taules contra un rival que s'ha avançat a l'electrònic just començar la segona meitat del partit. El partit entre reusencs i vigatans s'ha iniciat amb el guió establert. Un Reus dominador ha gaudit de la possessió total de la bola. Mentrestant, el Vic esperava dins l'àrea l'error dels rojinegres per sortir al contracop. Al minut 6, Àlex Rodríguez ha tingut l'oportunitat d'inaugurar el marcador des del punt de penal, però Burgaia ha aturat en segona instància. En la jugada següent, els osonencs han aprofitat una de les poques arribades d'aquesta primera part per avançar-se, obra de Jordi Galán. El Reus ha seguit assetjant la porteria visitant fins que ha arribat el premi del gol. Marc Julià ha cedit una pilota a Joan Salvat i el capità no ha fallat, fent justícia així a l'electrònic. Els rojiblancs l'han tornada a tenir al minut 19, però la bola s'ha estavellat al travesser. Ja abans d'enfilar el túnel de vestidors, Cristian Rodríguez ha desaprofitat el segon penal xiulat a favor dels rojinegres i Àlex, amb una forta canonada, ha enviat al pal el que hagués pogut ser el 2-1. Ja la represa, les ganes del Reus han donat ales al Vic. Al minut 31 i després d'un contracop, Aniol Mangas ha avantatjat altre cop als visitants i un minut més tard ha arribat el tercer, aquest cop de Jordi Urbano a passada de Tirso. Tot i que el silenci ha regnat uns segons al Palau d'Esports, la reacció dels del Baix Camp ha estat ràpida. Salvat, al 34, ha reduït distàncies aprofitant el rebot d'un llançament de Romà i amb la celebració de la Diana encara flor de pell, el col·legiat ha xiulat penal a favor dels vigatans. Tirso, però, no ha pogut superar Càndid, que ha endevinat les intencions del nou roig i blanc. Al minut 41 ha arribat l'empat. El de Sant Hipòlit, des del mig del camp, ha fusillat amb una forta canonada a Burgaia. Fins a l'últim sospir ho ha seguit intentant el Reus, que finalment s'ha hagut de conformar amb les taules. Està clar que la lliga està molt complicada, però és una qüestió que si mirem el cim, està molt amunt. Per tant, hem d'anar pas a pas, partit a partit, igual la setmana que ve el Barça ens ho pega. No ho sé, el que sí que està clar és que nosaltres hem de guanyar. Per tant, hem de pensar en nosaltres i anar cada setmana a mirar el següent rival que tenim per preparar el millor possible i intentar-lo guanyar. D'aquesta manera, els homes de Jordi García deixen escapar 2 punts en la persecució del Barça-Lassa. Ara toca jornada intersetmanal a la difícil pista del Noia, dimecres 13 de febrer, a les 9 del vespre. Prop de 160 nens i nenes han participat al concert del Petit Taller de Cançons a Reus. El projecte porta a escoles de tot Catalunya aquesta activitat per posar en valor l'educació musical entre els infants. Els alumnes tenen l'oportunitat de cantar en una actuació en directe amb músics professionals.
Tant el pati de butaques d'Albertrina com el seu escenari plens a besar. Aquest ha estat l'ambient del Teatre Reusenc amb motiu del concert del Petit Taller de Cançons, un projecte que s'ha dut a terme per tot Catalunya per donar l'oportunitat als nens i nenes d'actuar en directe amb músics de pop rock professionals. Per nosaltres és important perquè pensem que estem donant l'oportunitat a una coral infantil, a una coral escolar, no professional, de formar part d'un espectacle que difícilment podrien accedir si no fos un muntatge d'aquest tipus. Llavors, el fet de donar una recompensa amb aquests alumnes que fan aquesta tasca dia a dia al centre i que mica a mica van treballant amb les corals escolars, es veuen recompensades amb un producte final. El projecte s'ha dut a terme a Reus amb les corals de 4 centres educatius de la ciutat. En total, 160 alumnes de l'Escola Montsant, Rubió i Ors, Els Ganxets i l'Alberic i Casas. A mi m'agrada perquè estem tots junts i ens apoyem. A mi m'agrada fer això doncs, perquè coneixem més nens i vivim una experiència molt, molt xula. Avui la cançó que més m'agrada que faran és la de Sóc feliç perquè em transmet moltes emocions i em fa sentir feliç. La cançó que més m'agrada és Persones iguals perquè descriu que els homes i les dones som iguals. La iniciativa vol posar de manifest la importància de l'educació musical entre la canalla. Arrel d'aquests projectes duts a terme a diferents punts de Catalunya, s'ha creat un disc anomenat So de Lluna, un treball que a la vegada fomenta valors entre els nens i nenes, com per exemple la solidaritat, l'amistat o la felicitat. Intentem transmetre els valors doncs, que creiem que fan falta arribar a la gent més jove de la societat, en aquest cas els nens. I els valors són doncs, des de, evidentment, compartir, evidentment que tot s'ha de fer en equip, que tots els colors són riquesa, ho diu un moment de l'espectacle, i que col·laborant entre tots sempre podem fer que el món sigui millor. Que penso que, d'alguna manera, és la tasca que tenen els nens assignada, no? Fer un món millor. Tots ho hem d'intentar fer. El concert d'Albertrina ha estat una actuació única, donat que no només s'han cantat les cançons del disc So de Lluna, sinó també d'altres com el tema inèdit Un Reus Màgic. I avui ens acomiadem amb el gran espectacle de música, dansa i acrobàcies que va oferir el Teatre Fortuny aquest divendres amb el grup Los Vivancos. Set germans que, a través dels èxits atemporals d'algunes de les grans llegendes musicals internacionals, evidencien el nom de la seva gira, Nacidos para Bailar. Nosaltres hi tornem amb més notícies a partir de les 8 del vespre. Fins llavors poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials, que acabem de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimarts tindrem un dia completament assolellat amb pocs intervals de núvols. Les temperatures seran força suaus, amb mínimes fresques a primeres hores i durant la matinada, i màximes ben suaus a les hores centrals del dia. El vent bufarà feble de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km per hora.